Avui, 11 de setembre, som aquí, Corrent Roig, Lluita Internacionalista i Corrent Revolucionari dels Treballadors i Treballadores per participar conjuntament a la manifestació de l'esquerra independentista. Som aquí perquè seguim fermes en la defensa del dret a l'autodeterminació de Catalunya i per les nostres llibertats democràtiques, com són l'amnistia total i la defensa de la nostra llengua catalana. Som aquí també perquè volem tendir un pont pel debat a la resta de l'esquerra independentista de Catalunya per abordar les tasques per l'alliberament nacional i conformar un bloc de classe i combatiu. Ens trobem en un context d'ascens de l'extrema dreta a nivell internacional i tots els seus elements donen suport a Netanyahu i al govern sionista d'Israel. Alhora, a casa nostra, enfrontem el creixement de l'extrema dreta que penetra cada vegada més en barris obrers. És una tasca immediata abordar les tasques socials, les demandes de la classe treballadora i enfrontar-les amb independència de classe per poder parar l'augment de l'extrema dreta. Aquest 11 de setembre no ens volem oblidar del poble palestí que està patint un genocidi. La reacció a nivell internacional es troba avui a Israel amb el genocidi que està cometent contra el poble palestí. Sabem que la lluita per l'alliberament nacional de Catalunya està lligat a la lluita de tots els pobles oprimits arreu del món. I per aquest alliberament nacional i per l'alliberament total de la classe treballadora, recordem que l'únic camí, l'única via és la lluita de classes, és desenvolupar les nostres forces de la classe treballadora sense cap confiança en els governs capitalistes i en els partits burgesos que al final acaben desviant la nostra energia.